Sí, ho sembla. Deixes? Bueno, escolta, bueno, primer de tot, bon dia, gràcies a tothom, gràcies a la gent de Funció Pública per comptar amb nosaltres, amb mi concretament, gràcies a vosaltres per assistir. En fi, després de la vehemència, després de la passió també, jo seré una mica més suau, seré una mica més suau, perquè, bueno, us costa una mica, Tot i que a mi m'has espantat quan has dit allò de les sirenes catalanes, perquè em pensava que... O parlaves de la botiga de la sirena. O parlaves de les sirenes, però vols dir les cireres. Les sirenes s'han comès. Aquesta tortosa, parleu d'una manera que déu-n'hi-do. Totes... Totes més sí que és veritat que jo, com que ell us fa anar a Tortosa, jo us recomano que aneu a Sant Llorenç de la Muga, correcte, que hi ha a la Vall de les Sirenes, ara al mes de maig, en l'àlbum, que jo tinc posat sempre, anava a les Sirenes, perquè la gent a vegades, com aquest del Vietnam, se'n va a la Vall del Jerte. Sí. I resulta que, com el meu avi deia, per què te'n vas a veure a Notre Dame si tenim la catedral de Girona? Ja, bueno. Doncs, en tot cas, d'entrada, jo us diré que també em passa com a tothom, que amb el plaer d'estar aquí amb vosaltres, sempre t'hi veus una mica la decepció de pensar que sempre som els mateixos i que, per tant, bueno, hem de fer-ho, ja està. Però probablement, poques vegades com avui, era interessant que probablement aquí hi haguessin altres persones i que és una llàstima. Però, bueno, en tot cas, suposo que farem i continuarem fent aquest paper una mica de missioner, que deia el Pere, que hem d'aprendre a parlar amb els altres i una mica tot ho hem de fer, com els catalans, que ens hem d'explicar sempre. No hi ha maneres de que ens entenguin els altres, En tot cas, també em sap greu no haver pogut estar a la conferència de l'Eva Rimbau, em sap greu que estava ocupat, però m'hauria agradat molt perquè, a més, m'ha provocat dues coses, les ganes de sentir-ho i després també les ganes de contextualitzar-ho en la conversa, perquè, de fet, el que jo faré no és una cosa molt acadèmica, tampoc és una cosa de... Farem una cosa tan senzilla com una mica una gent relativament normal que estem treballant al Departament d'Empresa i Ocupació i que, com que tampoc tenim temps perquè tenim molta feina, doncs a vegades pensem lo just i suficient i sobretot el que intentem és recopilar una mica les experiències que ens dona el privilegi d'estar en el mig de moltes coses. Ens entren comentaris, ens entren consultes i ens venen tant de la part de les empreses, dels treballadors, de les administracions i tot això ens dona un barribarreig que ens és molt interessant. Espigolem d'aquí i d'allà, espigolar ve d'espiga, no d'espígol, ve d'espigar, vol dir trillar allò que treus coses interessants d'un barreig. Llavors nosaltres ens ve molta informació i ho fem d'una manera no molt sistemàtica, però sí que a vegades, sovint, ens assentem una estona, uns quants, i fem una cosa que ho fa petit nucli de pensament. Llavors, com havia de fer això, tenia dos dilemes. Un, jo també tampoc volia fer una presentació, volia estar aquí. Però després tenia un encàrrec del Francesc que dèiem una mica, si pot ser, transiteu cap a la participació i expliqueu un parell d'instruments del departament, instruments o compromís. Per tant, he fet una no presentació amb un trosset de presentació. ¿Vale? Jo, d'entrada, també volia aprofitar en aquest preàmbul per agrair molt el fet que hàgiu posat el cartell nostre, bueno, el nostre, perquè dic nostre en un sentit molt ampli. Com s'ha recalcat, i ho dic perquè té la gràcia de les coses que parlem, aquest cartell ja fa 6 anys que fem, doncs és unitari per les agents socials més representatius en el Consell Català de Relacions, el Consell de Relacions Laborals de Catalunya. És a dir, aquest cartell que surt d'un concurs de cartells, d'una reflexió que fan fer els estudiants de les escoles de disseny catalanes, també tenim una iniciativa semblant en fotografia per tot el conjunt d'alumnes de l'FP. Aquests cartells doncs, són estudiants que fan un procés, converteixen això en un projecte de les seves estudis, nosaltres m'aixequem amb els professors perquè intentem que no sigui només un bon concurs de cartells, sinó que sigui un concurs que persegueixi l'objectiu que té, que és una reflexió tant en els que participen com en les pues, diguem-ne, són els que el gaudim. Aquest cartell unitari, per tant, és un cartell nostre, jo crec que podria ser un cartell de tots. És a dir, en tot cas, gràcies per posar-lo. Nosaltres aquest any l'eslògan del 28 l'hem fet al voltant del tema de treballar junts, per diverses raons, la campanya europea del treballar junts, després perquè nosaltres aquest any estàvem bastant amb un projecte, amb una empresa de Fogars de la Selva, que havia sigut elegida, que és Croda, que l'havien elegida per representar l'estat espanyol en les bones pràctiques europees, i fa 2 anys que hi treballem. L'empresa, després us ho semblaré una mica,
l'empresa, evidentment, liderant, els treballadors participant i nosaltres ajudant. I després us explicaré per què. Doncs vam agafar, independent de que l'OIT diu a malalties professionals, que nosaltres vam agafar el del tema tots junts, i això es va convertir també en un article del conseller Puig que va sortir a la premsa i després un espai web que se diu Treballem Junts. Això era la no presentació. Jo me n'alegro perquè la major part de les paraules que han sortit, això era un núvol de paraules, ja són les que anaves comentant, Manel, sortien, m'agrada. Després, nosaltres, jo no m'hi entretindré gaire, però si mentre vaig parlant els aneu volant, els aneu mirant, són, al voltant de tot això, són moltes d'aquestes paraules. No? Les que fem. Nosaltres, en el departament, estem convençuts que tant el lideratge com la participació dels treballadors, que pensem que si realment, a més són reals, no poden anar separades, és a dir, són elements, són uns requisits bàsics d'èxit. I per tant, diguem-ne, no podem entendre que hi hagi un lideratge que sigui exitós si no pivota o aconsegueix que hi hagi la participació dels treballadors. I és més, quan no hi ha lideratge ni la participació és capaç de convertir allò en una veritable prevenció. No pot ser. El que el lideratge és necessari ja s'ha comentat i ho seguirem comentant. La participació dels treballadors. Nosaltres vam estudiar específicament en l'enquesta catalana, que sabeu que fem cada 4 anys, vam estudiar específicament sense poder aconseguir, evidentment tampoc no s'havia plantejat l'enquesta com una, per establir relacions causals, però sí que estem estudiant, i us convido que mireu l'informe que vam fer juntament amb el Garets, el grup de recerca en desigualtats de la salut de la Universitat Pompeu Fabra i nosaltres, la subdirecció general, vam analitzar una mica el vincle que hi havia entre representació dels treballadors i diguem-ne activitat preventiva. No podíem metodològicament establir una relació causal, no preteníem, però sí que en tot cas vam de provar una molt forta associació entre l'existència de representació dels treballadors en genèric i un increment de l'activitat preventiva de les empreses. És a dir, allà on hi ha més representació, hi ha més activitat preventiva, o allà on hi ha més activitat preventiva, hi ha més representació, com vulgueu. De moment no podem establir-ho. Però en tot cas que s'estableix l'associació segur, i que, a més, també s'estableix una relació, una associació, entre aquesta activitat preventiva i l'eficàcia i la implantació de la prevenció dels riscos laborals. No només es fan més coses, sinó que es fan més bé. I això ja crec que és bastant important, perquè després hi ha estudis que demostren o busquen objectivar això. N'hi ha hagut un recentment d'àmbit europeu, penso que és l'EPSARE, que fa això, després hi ha estudis francesos, però la participació dels treballadors no només és una sensació que tenim els que vivim aquest tema, no? Sinó que és una, cada vegada una evidència de més, una evidència d'eficàcia, és a dir, per tant, no només d'un requisit i d'un cert formalisme. No? Aquests requisits, per exemple, doncs, de lideratge i participació, nosaltres ens estem tan convençuts dintre de la senzillesa en què fem les coses, si voleu, que quan decidim diguem-ne, destinar recursos dels que tenim, que són pocs, recursos tècnics, humans, a singularitzar una empresa en el tracte i que no sigui de vigilància i control, perquè llavors la singularitzem enviant la policia, la inspecció, quan la singularitzem de manera que ens hi posem al seu costat, ens hem d'assegurar que quan destinem uns recursos públics escassos a algú en detriment segurament a destinar-los als altres, quan algú surt de la recepta general de promoció, de difusió, de divulgació o d'un assessorament genèric, quan algú li exigim 3 coses. La primera, que de manera nítida i clara hi hagi implicació per part de la direcció de l'empresa i per part dels directius, de l'empresari. Segona, que hi hagi un pacte escrit, a més, de participació dels treballadors i de compromís. I tercera, que a més posin tots els recursos tècnics de què disposen a la disposició d'aquest projecte, perquè nosaltres no irem a suplir-los, sinó que en tot cas irem a fer sobretot 2 papers, que són els que se'ns donen més bé. Estic parlant de la part més soft, més tova, de les polítiques públiques del departament. La part que se'ns dona més bé, que és una, ser una mirada externa, que sempre ajuda, no només ha de ser un auditor que miri externament o un visitant,
nosaltres som una mirada externa, perquè som externa, però a més és que és curiós perquè molt sovint en aquest procés de diàleg previ a la implicació el que hi ha és un atorgament d'autoritat, que ja la tenim, però, clar, no de poder, sinó d'autoritat. És a dir, escolti, vostès ens ajudaran, perquè, malgrat tot, en les empreses aquestes que intervenim, malgrat que hi ha aquest compromís, que hi ha aquest lideratge, això no vol dir que sigui allò un far de riure, d'allò, happy flowers, que tots van abraçats pel carrer i tot. És a dir, també hi ha discussió, també hi ha discrepàncies, també hi ha conflicte d'interessos que procurem, diguem-ne, reconvertir cap a la cap a la coincidència dels interessos. No? Per tant, en som ferms partidaris de tal manera que els projectes en els quals, ja dic, destinem més recursos, d'aquests els demanem com a requisit. Per què? Perquè no ens podem permetre el luxe d'embrancar-nos en projectes que no tenen els elements bàsics de garantia que funcionaran. Si no, no. Hem de poder, en un moment donat, explicar a tothom, a qualsevol, el per què ho fem. I, per tant, aquest és un dels elements. Per tant, considerem que ho són fins a l'extrem que condicionem bona part de les nostres actuacions en aquest sentit. No? Ara bé, el lideratge i la participació val qualsevol cosa? No, clar, no val. I aquí, entre l'arròs bomba i el basmati, que ja l'he allargat, és bomba. No? Ja està. I per tant, sí, sí, lideratge i participació, però el lideratge és del directiu de l'empresa, no dels comandaments. I aquí discrepo una mica del títol de la taula, és a dir, els comandaments. Parlar dels comandaments, és clar que pot haver-hi lideratges, però jo crec que els comandaments s'impliquen, i s'ha dit a la taula, alguna de les coses, més un concepte d'integració, que és un instrument, és un instrument, no és... El lideratge és una altra cosa, i el lideratge li pertany, com a mínim en l'espai web i en l'article que vam preparar pel conseller, considerem, més enllà de gent que en sabeu molt, que heu pensat, nosaltres ja dic, som més senzills en aquest sentit. Nosaltres pensem que els lideratges són aquells que són capaços de traslladar a l'organització i, per tant, als comandaments, el compromís i la instrucció inequívoca sobre algú. No? Però que, a més, són els que tenen possibilitat i el compromís i fan dotar els recursos necessaris perquè això es pugui fer. I, a més, exerceixen permanentment la suficient pressió o tensió perquè la gent que executa el que del lideratge se'n desprèn tinguin clarament la percepció de que allò es manté viu en el temps, l'esperit aquest. Per tant, el líder no és un home que un dia assenyala un puesto i després se'n va a sopar, sinó que és un líder, és el senyor que assenyala el puesto, que et dona els instruments o te facilita els instruments i que permanentment està, evidentment, revisant, guiant, etc., cap allà on anem. I per tant, a més, i s'ha dit aquí, exigeix resultats i, per tant, la manera de comptar-los. No? Per tant, nosaltres entenem, això allò, en prevenció no és un comandament, això és un líder. I per tant això ha de ser l'empresa, l'empresari, el director general, el que sigui. No m'allargaré massa, però el lideratge nosaltres dèiem, ostres, s'ha de fer perquè s'ha d'exercir. Jo crec que abans has parlat d'empreses o perquè per compromís s'ha de fer, per compromís, per responsabilitat. Amb valors, també està aquí valors, en alguns punts d'aquí, amb uns valors. Sí, és que aquí, responsabilitat, valors. I després també per interès, ho deia, competitivitat i productivitat. És a dir, la prevenció no només és un element, diguem-ne, que dona per ell mateix, amb aquests indicadors que no ho agafem bé, que no els tenim, no només aconsegueix, diguem-ne, millorar la compta de resultats, sinó que és que per ella mateixa, la prevenció liderada, participada, ben gestionada, en moltes organitzacions és la manera en què té de modernitzar les seves estructures i maneres de treballar. I per tant, en aquest sentit, l'avantatge que té és que, com que hi ha una imposició normativa de fer-ho, pot ser que sense voler actuï com a cavall de Troia d'una bona gestió empresarial a les empreses. El lideratge, per tant, no és carisma. Carismes són unaltres. Carismes, hi ha gent molt carismàtica, molt ben parida, però que no tenen res de líder. I el que buscava un home era el Diògenes. Sí, el Diògenes, gràcies. El Diògenes, el cínic. Gràcies. Jo soc el cínic, que no era un cínic a la catalana, era un cínic a la grega. Vull dir, per tant, era un elogi, no com aquí que et diuen cínic i no saps què mirar. Però em sembla ser que si et diuen cínic a la grega, o la grega d'abans, la grega clàssica era una manera d'estar content, perquè et vien dir guapo.
Per tant, el lideratge qualsevol no, el lideratge no necessàriament ha de ser carisma, pot ser el lideratge carismàtic i collonut i fantàstic, els que en sabeu podeu... Exacte, és molt, molt circumstancial, però en tot cas pel lideratge sobretot també li convé molta informació i molta qualitat de la informació, no? I aquí hi ha el paper també de l'assistència i l'assessorament, l'assistència tècnica. Aquesta assessorament, assistència tècnica, que després hi parlaré un moment, jo estic d'acord amb tu, ha de ser més diguem-ne, més invisible, més transparent, ha d'estar més integrada, no? No ha de ser ni la protagonista ni l'excusa de res. I evidentment en formació, cada vegada més em plantejo que no quin tipus de formació, però que a les empreses, els empresaris, se'ls necessiten també una mica de formació. Formació que no ha de ser tècnica, esclar, ha de ser amb valors, ha de ser amb el que sigui. I la participació. La participació és fonamental, i és fonamental sobretot d'entrada ja per respecte als treballadors. I per autorrespecte dels treballadors. Independentment de que després les coses les faciliten, és més fàcil, en un entorn de no sé quina manera la participació és més efectiva, però els treballadors és que és d'una, jo crec que és d'una senzillesa tremenda. És a dir, els hi va molt, els hi va el millor, els hi va tot als treballadors, amb el que és la prevenció. Els hi va. I per tant, el respecte cap als treballadors és fonamental, i l'autorespecte dels treballadors. No, d'aquest tema no ens en podem inhibir, com no ens inhibim d'altres que tenim. És a dir, és enorreant no fer-ho així. Greument enorreant, menys tenir. També, evidentment, la participació, no només per respecte, perquè ho diu la normativa, que tenim la normativa que tenim, i en aquest sentit és bastant clar. És bastant clara la normativa. Després la pràctica és més complexa, veus, com tot. També per compromís, la participació, i també pels valors, que sí. I també per interès mutu. Si és un element d'eficàcia, ho diu tothom, ho sap tothom, doncs fem participar la gent simplement per interès, encara que sigui només per interès. Jo crec que interessos n'hi ha per totes les parts, per part de l'empresa, per part dels treballadors. I evidentment també la participació requereix, per poder ser efectiva, d'informació. Molt sovint es pretén que la participació dels treballadors sigui com molt intuïtiva, no? És com que en saben tant del lloc de treball. No en saben tant, però potser també se'ls ha de donar informació. No, està regulat, està clar. I perquè després passaria un moment, perquè el que em demanava era sobre els instruments del departament en aquest sentit, no? I per tant aquesta informació, l'accés net i transparent en el servei de prevenció, l'assistència tècnica, l'assistència tècnica hauria de ser no només un privilegi dels directius o dels comandaments, és un privilegi de tots els que participen, aquí ho diu la norma, però la veritat és que sovint no passa. El servei de prevenció és una mica monopolitzat per l'ambient empresarial, els tècnics tampoc acaben de tenir els mitjans i l'entorn favorable perquè puguin exercir aquesta espècie d'independència professional que els porta que siguin assessors tant de l'empresa com dels treballadors, i trobar aquest punt d'equilibri tan complicat, difícil. Però és que si fos fàcil, ja faria un altre. No passa res que sigui difícil, tot és difícil. Fer classes també, no? I hi ha mestres, no? I, no sé, hi ha enginyers, fan ponts. Jo veig molt complicat fer un pont. Hi ha enginyers, i què? No? I què? És complicat. I què? Fem-ho. I ja sabem que hi ha mals usos d'aquestes històries. És igual, però també hi ha mals pares i no separem tots els pares dels fills. Sí o no? O sigui, presumim que els fills han de viure amb els seus pares. I hi ha mangans, és clar que hi ha mangans a tot arreu. No? Per tant, no val l'excusa d'ai, ai, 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 perquè al final... Per tant, és informació, informació, no només intuïció, i a més a més formació. I aquí també amb el mateix. La cosa tècnica, i abans deia que m'hi referia, la cosa tècnica ens ha confós a tots. Jo crec que la prevenció és molt menys tècnica de la que ens pensem, sobretot de la que fem. Malament m'està dir-ho davant de tants de tècnics, eh? Però és un pecat. És a dir, la prevenció hi ha o bé un despotisme il·lustrat, algú que es pensa, o li han dit que ha de resoldre i salvar a tots aquells pobres nois que estan allà desorientats. Hi ha un despotisme il·lustrat, és la gran excusa dels que no volen fer coses, i és la trampa innocent de molts dels professionals que es pensen que aquest és el seu espai. No, l'espai és un altre. Jo crec que la prevenció, l'assessorament tècnic de qualitat, per tant, és absolutament necessari, però és després d'un procés
social, previ, que ha d'estar dintre l'empresa i de gestió i empresarial, de relació interna. I, per tant, la formació dels representants dels treballadors no pot continuar sent un curs de nivell bàsic, ni la dels directius pot continuar sent un nivell bàsic per fer minis, ara que està de moda això del mini Molines i minis no sé què, no? De fer mini tècnics. Escolteu-me, alguna cosa s'ha de saber, però si tenen un assessorament tècnic, per què coïn hem de fer això? Això és una reflexió que podem fer tots els que fem aquestes, o que impartim aquestes formacions, algú l'ha feta, però no l'acabem de portar a terme. És una reflexió que hem de fer, però també han de fer les organitzacions sindicals i les organitzacions patronals, perquè amb diner públic la major part dels documents que fan són documents tècnics. O sigui, jo no entenc per què patronals i sindicats han de fer llibres de medicina del treball o de seguretat industrial, sinó que cada un en aquest conjunt de polítiques públiques ha de fer el que li correspon, i un cap aquí i un cap allà, i cadascú ha de ser eficient amb el que fa, no fer el que fa tothom, sinó que cadascú és allà i té uns recursos perquè és diferent, perquè ens permet arribar o de manera diferent o arribar a llocs on no arribem els altres. Per tant, s'ha de fer una profunda reflexió de com es formen els empresaris, com es formen els directius, com es formen els futurs líders de la societat i que no són tècnics. Aquí estic d'acord amb el tema del llenguatge, no? És a dir, que amb un empresari que li comencem a dir les tonteries que diem, ara també està bé que els empresaris sàpiguen que hi ha una terminologia. Perquè, és clar, ja ho sé que compte costes els sectors de conèixer l'argot, però, esclar, arriba un moment que nosaltres també som un sector. És a dir, aquest esforç de buscar un llenguatge còmplice de part de totes les parts. Els representants dels treballadors també han de saber què és un compte de resultats o què és un quadre de comandament. És a dir, no podem continuar anant només amb un discurs tècnic, una mica encallat i una mica, si em permeteu a vegades, justet. És a dir, per tant, no qualsevol... Sí, un minut, acabo. No qualsevol preu, per tant, és requisits necessaris, però no per ser, sinó amb una voluntat de fer-ho. No? I ja molt ràpidament, no sé si seria una mica doncs, el que volia representar això. Dos coses que des del departament que em demanàveu que expliqués. La primera, jo, era la instrucció de 1/2005, que precisament va d'informació. És a dir, la gran disputa en un representant dels treballadors en compliment de la normativa, què se li ha de donar perquè pugui fer la seva feina. Vale? Bueno, és una instrucció de 4 pàgines, no és extensa, no pot agradar a algú o no, però en tot cas, quan algú permanentment ha d'opinar i ha de tenir criteri, com que no li toca interpretar, perquè li toca un altre òrgan, però sí que has de tenir un estàndard, contestem 2.000 consultes anuals per escrit sobre prevenció de riscos laborals. Per tant, hem de tenir un criteri, si no cada dia ens mereixeríem, a veure què li vam dir dilluns o dimarts en aquell home. En el cas aquest, el segon és l'existència del registre. Passo aquestes. En tot cas, què té publicat una instrucció interna que és pública perquè està al web? Però és una instrucció que no vol instruir en el país, vol instruir en la gent que unifiquem a les actuacions. Els documents que la norma preveu de l'article 23 i que per poder desenvolupar els delegats de prevenció, les funcions que tenen per norma desenvolupar, que és tot allò amb l'avaluació de riscos, les mesures d'emergència, els resultats periòdics de les condicions de treball, l'activitat dels treballadors i la relació dels accidents de treball amb altres professionals amb més d'un dia de baixa, nosaltres pensem que quan cal s'ha de donar amb còpia, perquè hi ha un debat sobre si hi ha accés o si s'informa o si es dicta. Per què? La pròpia instrucció ho diu. Diu perquè sovint, per poder posicionar-se, perquè es tracta de que es pugui posicionar, la complexitat d'aquests documents fa que s'hagin de ser analitzats conjuntament amb d'altres persones que els puguin assessorar. Oi? Per tant, aquest és el criteri i el motiu pel qual tenim una instrucció des del 2005 que diu això. Segona, pel que fa a la informació dels organismes competents i també per la relació d'accidents sense baixa, doncs còpia també del document. Al final diu, home, però si fem còpia d'aquests documents, se'ls emporten, no, també se'ls emporten els treballadors. És que al final aquests papers els tenen a les mans treballadors de la pròpia empresa. No els té pas l'empresari, el despatx. Els gestiona algú que també és un treballador. Podria ser un espia, perfectament, de l'enemic. I si ho és, que pagui per ser l'espia de l'enemic, no?
no perquè pugui ser-ho, no vol dir que hagin de fer veure que no existeixen els documents i llavors hi hagi una simetria permanent, no, amb el que seria el diàleg. No creiem en la participació? No és necessari? Sí? Doncs bé, fem-ho. Apa, i després els altres que es dediquin a tenir bons representants dels treballadors, ben formats, perquè també hi ha una responsabilitat per part dels treballadors en mirar qui trien. I entre els que són triats, a mirar de no protegir permanentment els altres com ens dediquem a fer en aquest país. Que les empreses protesten de les altres empreses que fan la competència deslleial, però mai diuen quines són. I per tant, escolteu-me, si els sectors i els s'han de regenerar, doncs que siguin una mica també els implicats que comencin a remengar-se, no només que l'altre, que ho sigui. I ja vaig acabant. I també, finalment, evidentment, la informació mèdica, no cal que en parlem més. I la informació mèdica amb els termes que la pot tenir l'empresari i els representants dels... I informació anonimitzada, amb uns criteris que això ja està més o menys establert, sigui més fàcil o no. Val? I després una altra cosa, considerem molt important la representació dels treballadors i la participació dels treballadors, per això a instàncies dels agents socials es va fer en el seu moment un registre de delegats de prevenció que volia solucionar o pretenia donar, no solucions definitives, però sí acostar-se una mica a resoldre problemes que hi havia de saber qui són els delegats, qui no són els delegats, etc. Això, per tant, es va fer va néixer l'any 2004, el vam revisar el 2011, 2010, perdó, vistes les coses que no funcionaven de l'altre, algun problema procedimental, algun problema de fondo. Per exemple, el primer hi havia representants dels comitès de seguretat i salut, després vam veure que això era una estupidesa, no estarien mai actualitzats, ningú ens comunicava les coses, per tant, deixem-ho córrer. I sí que tenim ara un registre a Catalunya de delegats de prevenció que té per objectiu doncs, tenir sistematitzada aquesta informació, que rep comunicacions, dona publicitat dels resultats globals, es pot saber quin tipus de representants tenim, aquí on estan adscrits, si és que estan adscrits en alguna cosa, perquè molts no són ni de sindicats, molts són gent simplement elegida pels seus companys i per tant no sempre és una espècie de Champions League sindical, tampoc aquest tema, expedir certificats quan calgui, pel que calgui, i a més informar les organitzacions sindicals per quan el seu sistema propi no els permet tenir aquesta informació. I a més a nosaltres ens permet, si anem amb una empresa, complim un mandat, diem-ne que és de la normativa, que diu que nosaltres com anem amb una empresa hem de donar per l'empresari, hem de donar per representants dels treballadors, i si fos el cas per els responsables de la modalitat organitzativa de la prevenció. Per tant, amb una empresa, tant el departament, no, la instrucció, tant la inspecció de treball, com en els tècnics del que és la subdirecció general, quan entren a una empresa, tenen la instrucció de demanar per els delegats de prevenció, i si no hi són, justificar i deixar-ho de notar. Tampoc l'han de buscar com el Diògenes amb una llanterna. Se s'entén que si diuen que no n'hi ha, doncs no n'hi ha, i ja s'espavila la cara que no n'hi ha. Per tant, guiteu-me, això és l'any 34, és hongarès, i mira que maco, treballem tots junts, però és així. És a dir, aquest any era treballem tots junts. Aquest cartell hongarès ja venia a dir això a empresaris, o empresari davant. Però també al costat i agafats, treballem junts per evitar, en aquest cas, en aquella època, els accidents de treball, perquè el que els amoïnava més. Ara nosaltres ja ens hem de començar a amoïnar molt més altres coses, també, que els accidents, sense deixar-nos d'amoïnar, però hem de passar a altres coses perquè el món ha canviat i la manera d'enfocar i el que podem esperar del món és una mica dubtós el que podem esperar, però sembla que hauria de ser diferent, que no només no tenir accidents. Per tant, gràcies i perdona que m'he allargat una mica més.